Heu sentit mai que les cases no es comencen per la teulada? Doncs pels enginyers, quan parlem d'energia solar i autosuficiència energètica, és justament a l'inrevés. I això és perquè precisament la teulada és on els panells solars, l'element clau de les instal·lacions d'autoconsum, transformen la llum del sol en l'electricitat que mourà les vostres vides. I desconèixer això us pot costar molts diners. Quan compreu una instal·lació solar per casa vostra, és molt important que us assegureu que compreu un producte fiable i que tindrà llarga vida durant molts anys. Quan analitzeu les diferents solucions, és important que no veieu el panell solar com un article més. El panell solar és qui ho determina tot, és el nucli del teu sistema. I per aquest motiu és important escollir aquella solució que disposi d'un panell solar que produeixi més i tingui la màxima durabilitat. A SolarTradex tenim més de 15 anys d'experiència i durant tot aquest temps hem tingut l'oportunitat d'avaluar i provar desenes de panells solars i diferents tecnologies. I la nostra conclusió professional és molt clara, la gamma SunPower Performance. I per què estem tan segurs d'aquesta recomanació? Si tots els panells solars semblen iguals, un marc d'alumini, un color més o menys fosc. Tot ens fa pensar que tots els panells funcionen de la mateixa manera, però això no és cert. La veritable diferència, la que determina l'energia que produiràs durant els propers 30 anys, no es veu. És a dins del panell solar. Per això, avui, en aquest vídeo, farem una cosa diferent. Soc Frederic Andreu, soci director de SolarTradex, i avui us guiaré a través de les 7 claus que fan de SunPower Performance un dels panells amb més producció i més durabilitat del mercat. El més important, quan escolliu un panell solar per casa vostra, és que heu de saber que la qualitat del panell la defineix la cèl·lula solar. La cèl·lula solar actua com si fos el seu motor. De la mateixa manera que en els cotxes, no tots els motors actuen igual. Els panells SunPower Performance utilitzen una de les tecnologies de cèl·lules més avançades, més potents i més robustes del mercat. Les cèl·lules amb tecnologia TOPCon tipus N. La tecnologia TOPCon utilitza una capa especial en la seva cèl·lula que actua com a segell i redueix dràsticament les fugues d'energia. Aquesta capa especial no la tenen les cèl·lules tipus PERC que utilitzen la majoria de fabricants. El silici tipus N és més pur i robust i això el fa més eficient i durable en el temps. A més, aquest silici està dopat amb fòsfor. El fòsfor no recombina amb l'oxigen i això fa que quan el panell solar surti per primera vegada de la caixa no tingui una pèrdua de producció immediata. Què significa tot això que us he explicat per tots vosaltres? Doncs ara us ho resumeixo en 4 avantatges. 1. Avui en dia, només els panells solars que utilitzen cèl·lules tipus N poden assolir altes eficiències superiors al 22,5%. 2. Gràcies a la puresa de les cèl·lules tipus N, els panells solars SunPower Performance tenen una degradació anual de només el 0,4%, un dels valors més baixos del mercat. 3. La calor és l'enemic silenciós dels panells solars. Els panells solars SunPower Performance, amb un coeficient de pèrdua de potència per grau centígrad de només del 0,29%, són un dels panells solars amb millor comportament en ambients càlids. 4. Sumant tot això que us he explicat, podeu tindre la certesa que aquests panells solars tindran un millor comportament que la resta de panells solars del mercat al cap de 30 anys i durant tota la vida útil de la instal·lació. Un cop ja tenim clar com és la cèl·lula solar tipus N, ara us parlarem de com integrem aquestes cèl·lules dins del panell solar perquè el seu rendiment sigui òptim. En primer lloc, les cèl·lules solars integrades en els panells SunPower Performance estan tallades per 1/3, mentre que la majoria de cèl·lules del mercat estan tallades per la meitat. Això fa que aquestes cèl·lules siguin més petites i que les distàncies que ha de recórrer el flux energètic siguin més reduïdes, augmentant l'eficiència del sistema, la durabilitat i disminuint les pèrdues energètiques i la dissipació de calor. I en segon lloc, aquests panells disposen les seves cèl·lules en forma de teula, evitant deixar espais inactius entre elles, de manera que al superposar les cèl·lules s'aprofita el màxim d'espai disponible per captar més llum i generar més energia. Aquest disseny tan característic revoluciona la gestió d'ombres que fa el panell solar. Ara us ho ensenyem en un vídeo. Un panell actua com un circuit en sèrie de cèl·lules solars,
Si una fulla cau i afecta a una cèl·lula, es talla el circuit i tota la sèrie es veu afectada. En canvi, amb els panells solars amb cèl·lules tipus teula, es creen múltiples circuits en paral·lel, de manera que si entra una ombra, la resta del panell segueix funcionant amb normalitat. Ara us explicaré un dels punts febles dels panells solars, la interconnexió entre cèl·lules. La majoria de panells estàndards utilitzen fils metàl·lics per unir les diferents cèl·lules del panell, que amb els canvis de temperatura s'expandeixen i es contrauen de manera contínua. Aquest estrès constant és com doblegar un clip de manera contínua una i una altra vegada. Acaba trencant-se i provoca una microesquerda a la cèl·lula solar. Aquest és el motiu pel qual un de cada 3 panells solars falla abans de 10 anys. I el que és més important, pot arribar a crear un punt calent que provoqui un incendi en la vostra instal·lació solar. Una cèl·lula danyada pot sobreescalfar-se i provocar un punt calent, tal com ja us he explicat. Sovint, la solució és instal·lar un diode de bypass per tal que l'electricitat eviti la zona danyada i la resta de cèl·lula segueixi funcionant. No obstant, això és una solució reactiva, que sovint pot fallar. La solució SunPower Performance és enginyeria preventiva. Ataca el problema de socarel de dues maneres. Primer, amb les unions flexibles entre cèl·lules, que eviten que les microesquerdes arribin a formar-se. I en segon lloc, amb les cèl·lules tallades en un terç i els circuits en paral·lel. De manera que la intensitat de corrent que circula és més baixa, evitant els punts calents i la dependència de díodes. Al final, tot es resumeix amb la diferència entre una tecnologia inherentment més segura i una altra que necessita de components externs per poder funcionar amb seguretat. Ara analitzarem la part exterior dels panells, que és aquella que ha de suportar les inclemències del temps. Els panells SunPower Performance utilitzen dos materials de primera qualitat. En primer lloc, tenim l'encapsulat POE, a diferència dels panells estàndards que utilitzen l'EVA. Aquest és una petita capa semitransparent que recobreix les cèl·lules solars i els hi donen resistència. I per altra banda, tenim la construcció vidre-vidre temperat tant pel davant com pel darrere. Aquesta construcció dona 3 avantatges decisius i un bonus amagat. D'una banda, tenim una durabilitat extrema. La majoria de panells estàndards estan certificats per suportar impactes de pedres amb un diàmetre de fins a 25 mil·límetres. En canvi, els panells SunPower Performance estan certificats per suportar calamar-se de fins a 45 mil·límetres de diàmetre. D'altra banda, tenen una resistència excepcional a la humitat i a la boira salina, fent-los idonis per ser instal·lats a vora del mar en zones amb una salinitat molt alta. A més, aquests panells compten amb la doble certificació classe A de comportament davant del foc, d'acord a la norma americana UL 790, que certifica el seu excel·lent comportament davant de la combustió i la propagació del foc. I ara us explicaré el bonus amagat. Doncs aquests panells solars, amb una construcció vidre-vidre, tenen un comportament bifacial. Això significa que aprofiten la radiació solar directa per la part de davant i també la radiació solar reflectida per la part de darrere. D'aquesta manera augmenten significativament la seva producció. Així doncs, us atreviríeu a instal·lar un panell solar sense doble certificació classe A en el sostre de casa vostra? I a tota aquesta tecnologia que us he explicat se li afegeix un disseny i acabats impecables. La seva tecnologia de cèl·lules superposades sense fils exteriors li confereix al panell solar una estètica full black, elegant i uniforme. Qui diu que la fotovoltaica, a més de ser rendible i sostenible, no pot ser sexy? Un dels aspectes més rellevants i singulars de SunPower Performance és la seva triple garantia de 30 anys. Mentre la majoria de fabricants del mercat només us ofereixen garanties de 12, 15 i fins a 25 anys com a molt, SunPower Performance ofereix garantia de 30 anys de producte, garantia de 30 anys de potència i garantia de 30 anys de servei. Quina empresa podria oferir 30 anys de garantia si no confies plenament en la seva qualitat, capacitats i durabilitat? Tot això que us he explicat canvia completament la perspectiva de la vostra inversió. Amb la garantia 30-30-30 tindreu
Certesa absoluta sobre els diners que heu generat i estalviat en 30 anys. I només per això ja val la pena apostar per SunPower Performance. I per últim, un valor fonamental per SolarTradex, la sostenibilitat. SunPower, amb més de 40 anys d'experiència en el sector, ha estat reconeguda com una de les 50 empreses més sostenibles en el món. Un procés de fabricació amb certificació Cradle to Cradle, que impulsa el canvi cap a una economia circular amb impacte positiu cap a les persones i al planeta. Una traçabilitat total per avaluar que els materials emprats per la fabricació dels panells solars no provenen de zones en conflicte i una política de tolerància zero amb la vulneració dels drets humans. Tecnologia TOPCon. Disseny de cèl·lules tipus teula, interconnexions flexibles i construcció a prova de tot. Com podeu veure, no tots els panells solars són iguals. A SolarTradex hem fet aquesta anàlisi per tots vosaltres i l'hem resumit en aquestes 7 claus. Per això hem escollit el panell solar que dona més rendiment i més durabilitat, el que significa més estalvi i més tranquil·litat per tots vosaltres. A SolarTradex som instal·ladors autoritzats de SunPower, els quals només col·laboren amb empreses de qualitat reconeguda. I per això la nostra oferta és molt difícil d'igualar. I a més, sumem a la triple garantia de 30 anys de SunPower la nostra pròpia garantia d'instal·lació de 5 anys i una nova garantia exclusiva de producció de 24 mesos, segons la qual, si no produïu allò que us hem promès, nosaltres us pagarem la diferència. Si voleu que aquesta tecnologia superior treballi per vosaltres a casa vostra amb la nostra màxima garantia, el pas és molt senzill. I a la descripció del vídeo hi trobareu més detalls. No espereu més. El futur, la sostenibilitat i l'estalvi comencen a la vostra teulada.